Aquestes marques en rosa fluorescent són el que queda de la troballa que els Mossos d'Esquadra va fer fa pocs dies a la llera del riu Fluvià, al seu pas per la Vall d'en Bas. Alertats per un veí, van localitzar fins a 15 granades i una espoleta, que el temporal Glòria havia deixat al descobert després de 80 anys. Són de guerra civil i el que podríem dir, que seria el més probable, és que totes aquelles tropes que marxaven cap a França, abans d'arribar a la frontera, doncs ja descarregaven pes, segurament les haurien de llançar per aquí, per la zona. La unitat TEDx de Girona, especialistes en la desactivació d'artefactes explosius, no descarta que la força de l'aigua hagi desenterrat més objectes com aquests i recomana als usuaris actuar amb la màxima precaució en cas de trobar-ne. Nosaltres ara esperem que baixi una mica el nivell de l'aigua i un cop estigui ja més baix vindrem a fer una segona recerca. Sempre és no tocar i avisar la policia perquè vinguin aquí, assegurin i llavors activin els serveis pertinents. No s'ha de tocar mai un artefacte que suposadament podria ser explosiu. I davant del dubte de que pugui o no pugui ser-ho, no tocar-ho mai tampoc. El procediment habitual en una intervenció d'aquest tipus és analitzar la munició i destruir-la per qüestions de seguretat, com ha passat amb els petits testimonis de la guerra que s'han trobat darrerament a la Garrotxa.